Hola, pandèmics! No, esta jo crec que no em convenç. Sí, no s'escolta res. Ei, parapandèmic... Jordi! Què? Què fas? Doncs estic inventant una salutació. Una salutació especial. Com som una quadrilla, hem de tindre'n una. Clar, quan isca al carrer no puc tocar a ningú i no puc abraçar ni xocar la mà amb els meus amics. Per això estic inventant-me'n una. Ah, quina idea més bona! Mira esta! No, això no m'agrada. No, poc rara. No, fregant-se el nas tampoc queda molt bé. Té que ser alguna cosa... Eixa sí que m'agrada. Eixa serà la nostra salutació, amb distància, sense tocar-nos. I parapics, eixa serà la paraula. Clar, si ets un parapandèmic, deuràs de fer eixe gest i dir la paraula parapics per saludar-nos. Marieta, practiquem-ho. 1, 2, 3. Parapics! Ha-ha! Vaig a mostrar-ho a la resta. Parapics! Ei, Quim! Estava buscant-te. I això? Perquè, com no ens podem tocar, he creat una nova salutació de la quadrilla. Has de fer el que jo faig. Parapics! Adeu. M'agrada. Parapics! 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 Amador! Amador! Sí, Jordi. Ei, que m'he inventat una nova salutació per a la quadrilla. Ja que no ens podem tocar, has de fer el que jo faig. Parapics! Que guai! Parapics! Fàcil-lo! Parapics! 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 Quan vos trobeu amb els vostres amics pel carrer, no deveu tocar-los ni abraçar-los. Per això, vos convidem a que practiqueu la nostra salutació. Ho fem? Els parapandèmics.